L'Ajuntament de Xirivella ha publicat en les seues xarxes socials un missatge de l'alcalde Michel Montaner en el qual insta la ciutadania a implicar-se en la lluita contra el virus i prendre's molt de bo la possibilitat de contagi. Després de l'última actualització de positius PCR a Xirivella i havent aconseguit una incidència acumulada de 399 casos per 100.000 habitants, el consistori s'ha vist en l'obligació de prendre noves mesures per tal de posar fre a l'expansió tan forta de contagis que està patint la població en els darrers dies. Aunque seguimos por debajo de la media nacional, hemos superado ya el listón de alarma marcado por la OMS. Lo digo con total claridad. Ha llegado el momento de tomar medidas. Mesures que ja s'han materialitzat en el decret d'alcaldia i que imposen el tancament de les zones infantils de xoc, la suspensió d'activitats per a la tercera edat o la cancel·lació dels espectacles d'interior de la Mostra Internacional de Pallassos. El gobierno municipal está anteponiendo la salud colectiva y, por tanto, la economía local a cualquier otra consideración. Pero ninguna, repito, ninguna medida será eficaz si vosotras y vosotros no os implicáis en la lucha contra el virus. L'alcalde recorda que els contagis no sempre afecten persones incíviques o incomplidores de les seues obligacions i que el virus ataca quan menys l'esperes. Montaner remata el seu missatge amb un prec a la població perquè es protegisca i protegisca els altres, complint les normes i assumint cadascun la seva responsabilitat individual com a única manera per a doblegar la corba. Xirivella pot amb aquest virus.